Benvingudes, benvinguts a Tirant-lo Dau. Avui portem una partida de Trueque Mitos, portem el Reparador de Regnes, una aventura ambientada en un dels mites que a mi més m'agraden, que jo crec que pel color que podeu veure aquí de l'overlay ja s'adivina quin dels primigènits és. Però no desveléssim res. I saludem a estos 4 actors que avui s'han prestat per a interpretar, no?, en esta obra, potser de les obres més famoses de tot el cicle de Lovecraft. Començo per l'Eric Cartanyà. Bona nit. Què tal, tio? Hola, bona nit. Bé, aquí estem. A veure si som capaços de representar aquesta obra que espera el públic. Molt bé. Jo estic segur que sí. L'últim dia que vaig jugar amb tu, Eric, també va acabar la cosa una mica malament, no? Me'n recordo el Bloodstone. Sí. Va ser Així és. un final bastant àlgid, lo recordo molt guai. I continuo amb Eric. Hola. Hola, bones, Eric. Què tal, tio? Com farem avui? Com va anirà el trueque avui? Bé, espero que bé. Bé, los tinc una mica... com que crec que també és la primera vegada que jugues a este joc, no? I llavors... A veure... Si no, Eric, és la primera vegada que jugues a trueque. Sí, és la primera vegada que jugo, però és un estil de joc que em cria bastant, o sigui que jo crec que anirà bé. És afrontar-te a lo inesperat, i aleshores improvisar i a veure el que acaba sortint. A més, a mi m'agrada molt, perquè els escenaris són 3 pàgines, són molt escuets, i dona peu a que passi el que hagi de passar. O sigui que aprenem-nos així. Francesc, bona nit, tio. Hola, bona nit. Què tal? Com ho... Tenim ganes? Estem una mica nerviosos per l'estrena? Sí, a veure què tal va amb aquest sistema, que no he provat encara, i aviam si som capaços de fer una funció memorable, que recordi al públic. Segur que sí. I amb el sistema ho anirem afinant. No patiu, que ja veureu que al final són poques mecàniques. El que passa és que la filosofia és bastant estranya, però Trueque és un joc que és un jogarrot. A mi m'agrada molt. I cada vegada que te fiques en una partida de Trueque no saps mai com acabarà. I això m'agrada molt, tio. Vinga, Fer, bona nit. No te veiem, el Fer no té càmera. Sí. Bona nit. Bona nit, Fer. Sí, perdona, que m'estaven passant per pinganillo. No preocupis. Vale, què tal? Jo amb tu ja havia jugat a Trueque, no? I tu has jugat unes quantes vegades ja. Sí, ja l'he dirigit ja més de 2 cops i també ja he jugat amb tu amb la de Mama. Crec que va quedar un final perfecte, un final rodó, es podria dir. I ja estic segur que aquí també hi haurà un altre final rodó. Que guai. Passi el que passi. Tinc bon record també de Mama, perquè és que tu te planteges unes escenes i després allò no saps cap on acaba sortint i al final va ser bastant, molt xulo, molt redonet, Déu-n'hi-do. Pues bé, nosaltres avui anem a jugar el Reparador de Regnes, vale? Esta aventura. Sereu 4 actors. 4 actors que pel que sí que no han aconseguit de triomfar encara al món del teatre. 4 actors que esteu vivint a Londres i que us han invitat a interpretar un paper en esta obra que es diu La reina i l'estranger. I per anar-nos situant, canviarem... anem a Londres. A més, si em permeteu, veiem esta Londres des del cel. Avui és un d'estos dies estranys a Londres en què de nit brillen les estrelles. I veiem totes les constel·lacions, veiem la lluna, també brillant, mirant esta Londres. Tot i que a Londres no està clara, des d'aquí dalt no la veiem bé. Sobresurt el Big Ben, la Torre de Londres, sobresurten alguns teulats d'alguns edificis més alts. Potser s'entreveu este pont sobre el Tàmesis i s'adivinen llums i gent que va caminant i va vivint la nit també de Londres. Però ho veiem tot en molta boira.
per les calefaccions, també per els vapors estos que fa el Tàmesis i al final per este ambient que hi ha sempre, no? Esta Londres que ens la imaginem sempre boirosa. I... Vale. I l'aventura que anem a jugar avui us faig 5 cèntims, vale? L'any 1928. Això, us han invitat, us han ofert uns papers per interpretar, no?, esta obra, La reina i l'estranger. I de què va esta obra? Esta obra parla de un regne anomenat Carcosa, molt, molt llunyà. Un regne que està al costat d'un llac. Un gran llac que el veiem que està il·luminat per dos sols bessons. És un regne que se prepara per a l'arribada d'un rei, un antic rei llegendari, que va desaparèixer fa molt de temps. Un rei que el seu retorn promet resoldre greus problemes. A més, en este regne han començat a aparèixer un signe, el signe groc, un signe que augura el retorn d'este rei. Este signe se diu que ha sigut vist ja diverses vegades i que l'estranger, el portador de la màscara pàl·lida, ha tornat a Carcosa, anunciant l'inici de la profecia, anunciant el retorn del rei. A una setmana de l'estrena de l'obra us han donat el folleto, el paper, el llibret, que explica tota l'obra, explica els 3 actes i cada escena, i tots els papers que hi ha. Vosaltres, si us pareix, ja us l'heu llegit, i estem a 3 dies. Just el dia abans de que poguéssiu anar a fer el primer assaig general. El teatre se diu Teatre Escada. És un dels teatres famosos del circuit amateur. Vale? No és un gran teatre, però bueno, és un dels que ja té algo de nom per este barri del Soho, de Londres. I per ell han passat alguns dels actors i actrius que han acabat sent estrelles de Broadway, per exemple. I, si us pareix, anirem fent un a un. Intenteu-me explicar qui sou, vale? Estem el dia abans que haguéssiu d'anar al primer assaig general, que haguéssiu d'anar al Teatre Escada. Jo crec que no necessàriament us coneixeu entre vosaltres. Vale? Algú s'atreveix a dir-me un personatge? El seu personatge com és? Com lo veiem? Què està fent? I ja que estem, amb això podem anar apuntant quin és el seu trasfons. Vale? Perquè tots els personatges teniu el trasfons d'artista, però us heu de triar un altre trasfons. Aleshores jo us proposo, dieu-me un a un, el vostre personatge com és, què està fent i quin és l'altre trasfons que té. Vale, doncs li dono jo mateix. Oli. La Catherine és una noia de poc més de 21 anys. Baixeta, poc més de 1,60 m, amb un cabell llarg fins als ombros, un cabell rinxolat de color castany, de pell blanca, però sense arribar al punt de ser un to de pell que crida l'atenció entre les persones de Londres. I una pell molt fina, bastant fina. Es nota encara que està a la flor de la joventut, com el que es diria. És una persona bastant coqueta a l'hora de vestir, molt fina, molt recatada. I és algú que, a part d'artista, és una noia bastant aventurera.
És una noia que no té por a noves oportunitats. No té por a aventurar-se o arriscar-se a tindre papers en temps límit i un d'aquests és com el que li han donat fa poc, el d'aquesta obra, el que se l'estan preparant a contagotes. Molt bé, i te podem veure algun lloc en concret, Catherine? Estàs fent el dia just abans de que us han convocat per al primer assaig general. Te podem veure algun lloc? O sigui, l'altre rerefons, Sí, l'altre rerefons me l'has dit? sí, artista i aventurera. Molt bé. Doncs sí, Catherine es troba pel matí esmorzant al menjador junt amb sa mare i a ella li va donant el guió. La seva mare li va preguntant sobre les línies i ella va recitant de memòria tot el que ha de saber, tota la seva part que li toca. Està nerviosa, però ella vol que sigui perfecta quan li toqui el seu moment. Havia estat actriu la teva mare, potser, o què? Digue'm? Havia estat actriu la teva mare, també, o...? No, ma mare sempre ha sigut mainadera de casa, però sempre he tingut bastant suport d'ella, i més amb això, que és una de la qual se sent bastant orgullosa, el fet de veure la seva filla com intenta buscar, triomfar, i més en alguna així, l'art, el teatre. Genial. Pues deixem a la Catherine assajant estos últims instants amb la seva mare i continuem amb algun altre personatge. Qui vol continuar? Qui més veiem? Quin és el següent actor que coneixem? Va, pues el següent actor és en Vincent Chase. Vincent Chase és una persona jove, té 21 anyets i quan el veus és un nano escanyolí. És baixet i l'aspecte que dona és de desnutrit, de persona que no està ben alimentat o que sembla que tingui alguna mena de malaltia. Va guarnit amb roba de no gaire qualitat, inclús algú podria dir que és roba com de segona mà o que està feta malbé. I el seu altre rerefons és ocultista. És ocultista perquè Vincent té la desgràcia personal que ell sempre s'ha sentit com la ovella negra de la família, com la desgràcia que ha decebut constantment els seus pares, perquè no ha seguit el negoci familiar. El seu pare tenia una gran empresa distribuïdora d'aliments i en Vincent aquest món no l'atreia. El seu pare el va intentar obligar, no ho aconseguia, i en Vincent sempre va optar pel món de les arts, algo que el seu pare el va decebre molt sempre. Tot això de l'ocultista li ve perquè el seu pare va morir prematurament i en Vincent mai va poder tenir aquesta aprovació del seu pare per lo que feia. Mai va poder veure en el seu pare disfrutant del seu art en un gran escenari i sempre ha tingut aquella falta d'aprovació per part del seu pare. I practica, malviu tirant cartes del tarot, llegint prediccions i estudia les arts del més enllà per intentar contactar amb l'esperit del seu pare algun dia, per intentar tenir aquesta última conversa amb ell que li doni la pau d'esperit que tant necessita. Vale. Vincent, m'agradaria molt veure, si mos pots explicar una mica més, l'última tirada de cartes. Qui te va preguntar? Perquè, si em permets, no sé qui era, però te va preguntar també per algo que el pertorbava molt. Que estava... algo que estava al cel de Londres. I aquesta persona, potser és una noia, vale? Pocs anys més que tu. És pintora. La coneixes, potser l'has trobat alguna vegada pel Hyde Park, pintant. I cada vegada està més nerviosa perquè algú li ha degut tirar un mal d'ulls o alguna cosa li ha passat
perquè no para de sentir-se observada, sobretot per les nits. Vale? I ara t'està preguntant això, que li busques, què li està passant, que l'ajudes, perquè el cel de Londres la mira. I fas una tirada de cartes. Surt alguna carta o què fas? Què fas, Vincent? Sí, efectivament, la Margaret, la meva amiga, que és pintora, arran d'una última exposició que va fer, una senyora li va intentar comprar un quadre i van entrar en una discussió pel preu que va acabar elevant-se tant de to i es van dir algunes paraules molt estranyes i des de llavors la meva amiga ha tingut aquesta sensació de que el cel la mira, que té una sensació com de persecució, observació constant i em demana que li doni un cop de mà. Llavors jo li estic fent aquesta tirada i m'està sortint una carta preocupant, que és la carta de la mort, em surt invertida, amb el presagi que això pot donar. Però jo l'intento tranquil·litzar, dient-li que no necessàriament és algo dolent, sinó que això signifiquen canvis que poder són positius. Llavors la següent carta és la carta de la torre. Aquesta sí que surt normal. I aquesta combinació no sol ser bona, però jo li dic unes paraules per calmar-la i sembla que comença a respirar una mica més tranquil·la. Hi ha una tercera carta o són dues cartes? Amb aquesta combinació dubto de treure una carta més, perquè estic veient el missatge. El missatge és que realment sí que li ha caigut una maledicció amb aquella discussió i aquesta sensació que està tenint és que realment és un mal d'ull, però amb una càrrega espiritual molt potent que va cap a ella. Llavors em fa por destapar la tercera carta i li deixo la tirada així a mitges i li dic que ja està conclosa, que no es pateixi, que tot anirà bé. Si me permets, la carta de la baralla que anaves a traure no sabrem quina és, però pel darrere veus que la carta està arrugada. I està arrugada quasi bé d'una forma com si algú l'hagués plegat una mica i l'hagués desplegat. I divideix la carta com en tres parts. És un plec que divideix la carta en tres parts. No sé si això és algun presagi també o no, però si me permets, Vincent, te deixarem aquí. Amb la Margaret, que esperem tornar-la a veure, perquè m'ha paregut molt interessant. Continua. A qui més veurem? Doncs veieu en Paul. En Paul és un home d'uns 36 anys. És calb, és així com escanyolit, és prim, amb ulleres. Se'l veu una persona culta, a primera vista. Va vestint molt clàssic, de fet se'l veu com amb trajes de baixa qualitat, però sempre amb tratges. En Paul és l'amo d'una petita galeria d'art situada al barri de Camden. Ell va estudiar Belles Arts quan era jove. Ell volia ser pintor des de sempre, però no va tenir mai l'oportunitat per llançar-se a l'èxit i va acabar muntant aquesta petita galeria d'art per intentar, com a mínim, ja que ell no les podia fer, tenir bones obres d'art. Al portar tants anys en aquest món, ha descobert que hi havia diversos autors, gent important, que s'aprofitava de les obres, en aquest cas, d'autors més petits, que encara no havien fet el salt. I va ser aleshores quan va veure que en el seu barri, el seu barri de Camden, de fet, va veure com un dels pintors més importants de Londres, Johann Bell, va robar una obra d'art, de fet, amb una amiga d'en Paul, i això no ho va poder aguantar. I des d'aleshores va començar a investigar petits robatoris que a priori semblen de poca munta, però que han donat certs privilegis a gent que no s'ho ha merescut. Aleshores, en Paul, a part de tenir la seva galeria d'art i inclús pintar encara obres seves, es dedica bàsicament per encàrrecs de descobrir robatoris en aquest món de l'art. Molt bé. I falsificacions, potser no? Te pinta o... No? Correcte, sí. Tot el que sigui falsificacions, robatoris... Seria un sabut. Molt bé. I el rerefons, aleshores, és?
Sabuoso. Ah, Artista molt Sabuoso. bé. Vale. Però tens una galeria d'art també o no? Perdona, no, això m'ho... Sí, Vale, tinc, vale, tinc. vale. I a part, vale, molt bé, perfecte. M'agrada molt. Jo crec que després vindré amb tu, Pol. Però deixa'm acabar. Perquè mos queda l'últim artista. Última. Doncs l'últim, el Martin, és un xavalín de 17 anys que en realitat fa relativament poc, un parell d'anys que va arribar a Londres. Ell era a Birmingham i l'havent perdut la família molt jove, es va veure de seguida ficat en males companyies i va estar fent moltes coses de moralitat dubtosa a Birmingham, en diferents bandes i per diferents amics. I 3 anys enrere va conèixer una noia que li va dir que ella encara era jove i que podia sortir d'aquest pou. I com que el va convèncer, ell va decidir fugir a Birmingham, anar a Londres, on podria desaparèixer una mica de les seves antigues amistats, que alguns els hi devia favors, alguns no volien que d'això. I llavors ara viu a Londres intentant sobreviure trobant una feina una mica digna, a parlar digna, honrada, ser, i bueno, de moment ha trobat això, no és que sigui un actor molt professional, té un rol d'extra de barri baix en l'obra, però, bueno, com a mínim li dona per sopar. Genial. Vale, he pres nota també. Mireu. Anem definint una mica més estos actors. Vale? M'agradaria veure ara l'instant en què us vull veure l'instant en què vau llegir per primera vegada este llibret que us van enviar d'esta obra. Vale? Una mica m'expliqueu a on esteu i amb això definirem els dos objectes, vale? Les dues possessions preuades. Vale? Si us pareix, surten globos, si us pareix, a aquesta escena mos expliqueu, no? Aquestes possessions preuades que sempre teniu en vosaltres. I també un pilar del vostre seny, vale? Un pilar pot ser o una persona o un lloc. Vale? Imagineu-vos, la primera vegada que vau llegir el llibret d'esta obra, vale? Estàveu en les dues posicions preuades i estàveu o amb algú o a un lloc. Vale? Estàveu amb un d'estos pilars que haureu d'escollir. Vale. Has dit, tinc que dir una possessió i un pilar, no? Sí, o dues possessions ja fer, si vols. O si no, fes-ne una i si vols deixar-ne una per més tard, com vulgues. Sí, vale, doncs dic dos possessions i un pilar, si et sembla bé. Sí. Catherine, no? Ets tu? Sí. Doncs Catherine, una de les coses que sempre porta a sobre, que li va donar a la seva mare, que sempre diu que dona bona sort i que sempre li vol que estigui amb ella, allà on vagi, és un petit collaret del qual penja un rínxol castany, però no és un rínxol castany de Catherine, sinó és un rínxol de la seva mare. És algú que la seva mare sempre li dona molt de carinyo, inclús si algun cop se li ha arribat al trencar el penjoll i perdre algun rínxol. La seva mare no li ha importat mai tornar a tallar-se un petit trosset de cabell per donar-li a la Catherine. Una altra de les coses que porta la Catherine en aquest cas és una petita moneda, una moneda, la qual
se'l va trobar un cop al carrer. Una moneda que per algun motiu se'l va trobar just davant d'aquest teatre fa uns anys. Ella creu que potser és una missatge o del destí, perquè ara, anys després, s'ha trobat que té una oportunitat just en aquest teatre, just on va trobar aquesta moneda. I en aquests moments es troba a un lloc, es troba a una cafeteria, al costat, en el centre, a pocs carrers del teatre. Diria que poc més entre 5-10 minuts a peu, poca estona. És una cafeteria que es diu The Cat Lady, la dona gat, o gata, en aquest cas. És una cafeteria on sempre s'ha sentit molt còmode, on moltes dones també van allà a fer una mica entretemps per xerrar de les seves coses, cotxitxear com els hi va la vida, els seus marits, una mica de tot. I aquí és on vas llegir per primera vegada, m'imagino, no? Este llibret. Correcte. Vale. Tens alguna amiga o algun amic aquí amb tu? O estàs sola? Això seria un altre pilar o independent? No, ara és simplement narratiu, per aportar-te una mica. Doncs Diana es troba amb mi. La Diana s'està prenent potser una pinta i te preguntarà: i així? Este és lo llibret, l'obra que te farà famós? Això és el que m'encantaria. Però sobretot això és el que podria donar-me un salt a més obres, Diane. T'imagines? T'agafa el llibret i te diu... En poc més de 5 anys, on podria acabar-hi? T'agafa el llibret i te diu... No sé, jo prefereixo acabar al llit d'algun baron dandy que me pagui bé i que me cuidi. I comença a fullejar-lo. I així, de què tracta això? De què explica? Bueno, va sobre un regne, sobretot. I es queda parada mirant i llegint. I tens la sensació que es fa en silenci. I els seus ulls és com si no passessin línia. Està petrificada, esta Diana. Pel costat passa el cambrer, t'espenteja una mica. La gent canta al racó del bar. Unes cerveses brinden, clink, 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 clink. Hurrai! I la teva amiga està petrificada, llegint este llibret. Catherine. Encuriosida, no puc acabar de comprendre aquest silenci. I el tallo ràpidament. Que és preciosa l'obra, Diane. Digue'm que sí. Sí. Sí? Tu l'has vist? Sí, és el que tinc a treballar, i tant. I torna del seu ensimismament. I fica un somriure tan treballat i tan ben dibuixat que té ella. Doncs brindem per el teu èxit, Catherine, i aixecarà la pinta. Catherine també aixeca la seva i podem sentir com piquen les dues gerres en l'aire. I en este repiqueig us deixem a les dues amigues. Algú més? Un altre actor que ens expliqui aquestes possessions preuades i un pilar. Sí, doncs Vincent sempre porta a sobre, des que va morir el seu pare, el seu rellotge de butxaca. El porta sempre a sobre perquè considera que li transmet certa energia.
es sent en contacte amb ell i amb la seva ànima sempre que el du a sobre i no se'n desempallega mai. I l'altre objecte que porta és la carta del mag de la primera baralla de tarot que va tenir, que se'n va haver de desprendre perquè les cartes estaven tan gastades que ja no es podien ni fer servir. Però aquella carta la conserva. És la carta de la creativitat i ha decidit quedar-se-la perquè la considera un presagi de bona sort. I ara mateix en Vincent es troba en el petit estudi, és una habitació de 3 metres quadrats, amb prou feines, on llegeix les cartes i està acabant de discutir amb la persona que li fa el lloguer. Li està reclamant de nou que el pagament, però és un pagament que Vincent no pot fer-li front perquè tampoc té tantes visites per llegir les cartes i les feines de teatre que li surten poc sovint acaben bé. Molt bé. I, perdona, Vincent, el pilar, aleshores, és el teu estudi o què és un dels pilars? És un lloc o una persona? Sí, en aquest cas seria l'estudi, perquè és el lloc on ell pot reflexionar, on pot intentar assajar els seus papers a nivell individual i tranquil·lament, i és el seu pilar de pau interior, diguem-ne. I per això aquesta discussió amb el seu llogater l'està alterant molt. Llavors han arribat al pacte que li dona una setmana més, o si no haurà de buidar el local. Perfecte. Continuo amb alguna més, va. En queden 2. Vinga. En Pol està assentat on gairebé sempre, del seu temps, a la seva galeria d'art, ja que bé, li va costar moltíssim per poder-la adquirir. De fet, fins que no va poder rebre l'herència per la mort de la seva mare, i li dona un valor sentimental i a part professional, no?, en aquell lloc, i seria la seva zona de confort, no?, el seu pilar d'estabilitat. I ara es troba en un moment, doncs, important també, perquè des de que el va deixar la seva nòvia, ell va estar en parella dels 20 als 30 anys, amb la Patty, i en aquest moment es troba doncs, amb el collaret que li va regalar a la seva primera cita, la Patty. Es troba a la seva pròpia galeria d'art. De fet, a la mà també hi porta el seu primer llapis que va dibuixar la seva primera obra. I, de fet, és un moment important perquè des que el va deixar la seva nòvia, ell no ha fet res més que anar de galeria en galeria, perseguir aquestes falsificacions, no?, aquests robatoris, però poqueta cosa més fa, fins que fa cosa d'uns mesos que va dir que havia de fer un canvi en la seva vida. I va veure l'anunci d'aquesta obra, aquesta representació, no?, i s'hi va apuntar. I, de fet, avui li ha arribat el llibre i encara el té aguantant-lo amb les mans, està sentat a la seva butaca, no?, observant ara mateix una paret, no hi té cap quadre i no té cap exposició, però té el llibret, per obrir i endinsar-se amb aquesta aventura, no?, nova per ell, en aquest cas. I així el tens a la seva galeria d'art, com a pilar d'estabilitat, amb el seu collar, que li va regalar a la seva primera nòvia, i única, en aquest cas, i amb el seu llapis, un Faber-Castell, que li va regalar el seu pare quan va decidir estudiar Belles Arts. Molt bé. Jo crec que, si me permets, el Pol, bueno, te pregunto, el Pol viu prop de la seva galeria d'art? Potser viu a la primera planta i a la planta baixa està la seva galeria d'art d'exposicions? Pot ser o què? O no? En Pol té la casa familiar com a domicili, no? Però sí que és cert que ha habilitat una petita saleta a la galeria d'art, que és on majoritàriament passa tot el seu temps, inclús hi dorm. S'alimenta de menjars que compra, no cuina en Pol, és una persona molt senzilla. I, de fet, no és el seu domicili real, però sí que és on passa més hores i on fa vida aquests darrers anys, des que la seva nòvia el va deixar. Molt bé. Vale, Pol. Pues ens n'anem amb el Martin, no? Doncs el Martin està on passa moltes de les seves hores, que és el camerino de la Sara, que és una ballarina de cabaret
que és la que va conèixer Birmingham i el va convèncer per deixar la seva vida i va venir cap a Londres una mica seguint-la, fins que aquí la va trobar. I ara passa tot el temps que pot amb ella, quan ella no està treballant o si està al camarí no són els descansos, tinc de sortir d'aquí una hora, després el deixo xerrar amb ella i moltes vegades ajudant-la amb coses en les que, tot i que la Sara li diu que no li agrada que faci aquestes coses, ell al final té una experiència a moure's per certs baixos fons que pot aconseguir moltes coses a certs mundillos de Londres i en realitat de qualsevol gran ciutat treballadora. Ostres, Martí, és que el teu rerefons no te l'havia apuntat. Quin és el teu rerefons? O sigui, malhechor, sí. Sí, malfactor, perfecte. Vale, ara quan ho explicaves així dic, ostres, sí, deu ser això. Vale, molt bé. Però bueno, això, ell passa allà l'estona xerrant amb ella, que ella el que està insistint-li, no?, en treure'l d'aquesta vida. Per tant, és ella la que li ha presentat aquesta obra i l'ha convençut de que s'hi presenti. De fet, el Martin sap llegir molt vagament, no ha tingut cap possibilitat d'anar a escola ni aprendre d'això, sap llegir molt a poc i ara estan amb ella ajudant-lo a llegir el guió i, de fet, el Martin ho accepta per ella, però està una mica com, però què és aquesta tonteria? Què vol dir un país on hi ha dos sols? Quina fantasia és aquesta? El concepte de fantasia i l'art no se li escapa una mica. Però mentre van discutint això, ell es mira una caixa de mistos que té, que és una caixa de mistos del cabaret on treballa la Sara. De fet, és un retrat, és un dibuix d'ella vestida de ballarines, com part de la publicitat del local. Sí, ell la coneix com a Sara, però tothom la coneix com a Luna, que és el seu nom artístic. I això, mira la caixa de mistos i se mira amb ella així amb un somriure, ella li tira la tovallola, que estiguis per lo que has d'estar. I ell una mica a contracor ho accepta i va seguint d'això i accepta fer aquest paper, tot i que no s'hi acaba de veure còmode. I llavors una de les coses que no es desfà mai és aquesta caixa de mistos, que és publicitat del Piccadilly, el cabaret, però que a més hi surt la seva Luna. I l'altra cosa que porta i que la Sara no sap és una navalla papallona, perquè són molts anys de carrer i per molt que ella li insisteixi, ell se sent despullat, desarmat. Genial. Vale, us tinc tots. Següent pregunta. Ja us podem veure bastant bé. Els personatges. Mos queda. Vale, les creences. La creença serà allò a què us aferrareu cada vegada que el vostre món se desmonte. Mecànicament serà quan feu una tirada d'horror. Us podreu aferrar a aquestes creences. Però les vostres creences també són les que us regeixen la vostra forma de fer, no? El vostre credo, una mica. Aquí ne proposa algunes. Però si us acut, ne podeu crear una de nova. Vale? Us pregunto a cada algú. Primer, què és el que us frenava? El que us ha frenat fins ara a ser una estrella del teatre, com a actors o actrius, vale? Què és el que us frenava fins ara? I aprofiteu i m'expliqueu la vostra creença. No sé si pot estar lligat o no. Vale, però són aquestes dues preguntes. Vull dir, per què no heu sigut una estrella del teatre fins ara? I quina creença teniu? Per què no he sigut una estrella en aquests moments? O sigui, hi havia alguna que te frenava? O era la teva pròpia creença? O què era el que us frenava? I aprofito per dir-me la vostra creença. Més que frenar, són els temps en els que vivim. Temps on inclús ma mare, com jo,
pel fet d'haver nascut dones. Sempre ens hem tingut que estar més oprimides en aquest sentit. On notem que sempre un home sempre té l'última paraula. Sobretot també en el teatre, per part de qui ho porta. Qui m'ha de donar al cap i a la fi el bisbó és qui mana. I jo crec que Catherine seria més nihilista. Creu una mica que la vida en si no té molt sentit. Sí que et pots esforçar tot el que vulguis, però al cap i a la fi l'esforç en aquesta vida no és suficient. I per tant podria ser que es convertís en algú dintre d'aquest món del teatre pel seu esforç, al igual que per tot el seu esforç no fos ningú el dia de demà. Genial. Tenim a la Catherine. Algú més que ens comparteixi la seva creença? Sí, doncs en Vincent segurament mai ha arribat, no sé, ni una gran estella, però ni tan sols a destacar mínimament en el món del teatre. Perquè la desaprovació i el menyspreu constant del seu pare cap a el que era la seva passió, el que el motivava i l'animava a viure, ha anat minvant constantment la confiança en si mateix i és algo que no s'ha pogut treure mai de sobre i mai ha acabat d'explotar ni a l'escenari i trobant un paper en el que pogués brillar. La seva creença seria, evidentment, l'ocultisme, l'esoterisme. Hi ha alguna cosa molt més enllà del que tenim visible davant nostre. Hi ha energies, hi ha esperits, creu en tot això, sempre hi ha algun motiu per tot el que ens succeeix. Res és perquè sí. Sempre hi ha alguna força que guia les nostres accions. Genial. Vincent. Qui més? En Paul fins ara l'única cosa que tenia en ment és intentar fer el salt a la fama amb les seves obres com a pintor i vist que durant tots aquests anys intentant-ho, inclús muntant la seva pròpia galeria d'art i tot, veient aquesta impossibilitat i veient que ha arribat en un punt en què tota la vida no li dona cap mena de sentit, doncs amb l'ajut de teràpia i del seu psicòleg, d'obrir fronts i obrir noves experiències, es va decidir o decantar, quan li van fer l'oferta de representar aquesta obra, d'agafar aquesta branca de les belles arts, que seria la interpretació teatral, doncs no ho va dubtar i va dir que seria l'única cosa que li cridava en aquest moment. Com a creença, de fet, tal com la vida li ha anat, en Paul, des que va perdre la mare molt jove, els seus intents per saltar a la fama, amb les pintures, ell va intentar muntar una galeria d'art perquè gràcies a exposar obres de grans autors, potser ell sent-hi, formant-hi part i exposant alguna petita obra seva, doncs podia haver estat valorat i tampoc ni així. De fet, la seva galeria d'art es guanya la vida, o sigui, guanya més diners llogant la sala que no pas exposant obres d'art. Ha arribat a un punt en què la vida no li tenia cap sentit i només va faltar que als 30 anys, després de 10 anys de relació, la seva nòvia desapareixés, no en sap res i desapareixés d'un dia per l'altre. Així que ell és bastant nihilista en aquest aspecte i fins que no trobi algun sentit o alguna motivació, doncs seguirà pensant així. Perfecte. Vale. Tenim dos nihilistes, genial, i ens falta el Martin. Doncs... El Martin no creu... La veritat és que no s'ho ha pensat gaire. Llavors, per instint i per la vida que ha portat, no creu en res especialment.
en aquest sentit potser tira més a l'humanisme, no? Bueno, aquí l'important és les obres que fan els homes i en realitat cadascú pel seu compte. Sí, i ell no ha estat actor perquè no s'havia plantejat mai. Ell el que es planteja és ell sobreviure i no... I considera que tothom està fent això. Hem trobat la manera de sobreviure. Ni es planteja ser famós ell, ni pensa o sigui, ni acaba d'entendre la gent que busca la immortalitat en un sentit en aquest sentit, no? De ser coneguts o sigui, ell, el que deia, ell per què no és famós abans no s'ho havia plantejat i no entén tota aquesta d'això de significat d'això. Què fas a la vida? Doncs m'esforço per allò poder estar de la millor manera possible i quan jo me'n vagi serà tot irrellevant el que quedi. I ell veu una mica que cadascú fa això també. O sigui, la seva visió. Ell, quan li parlen de Déu, no entén, no sap què hi pinta aquí, si no afecta per l'ell i aquestes coses, no es veu. O sigui, posa humanisme, tot i que és un sentit una mica... Sí, bueno, la visió que pot tindre un xaval, no, de 17 anys que se guanya la vida com pot, però... Exacte. Mola molt. Però guai. Us tenim quasi. L'últim, si em permeteu, és la motivació. Vale? Quina és la vostra motivació? No? És aquell motor que us fa prendre algunes decisions, no? O tirar endavant en algunes circumstàncies. De fet, aquí hi ha una mecànica xula que us proposo. Sempre, o sigui, vosaltres me direu una motivació. Però si voleu, podeu mentir. Me podeu dir una i a mitjà partida, en un gir que vosaltres cregueu interessant i que vos mole per lo que sigui, descobrir la vostra verdadera motivació. Vale? Si voleu, ho podeu fer. Que sapigueu que vosaltres escolliu la vostra motivació, però que si us ve de gust, en algun moment podeu dir la meva motivació no era esta, era una altra. Aleshores, això ho podeu fer. I si no, la deixo la mateixa i ja està. Vale. Puc dir la motivació i la persona, el tret dels pilars? Sí, és veritat, faltarà un pilar també de cada un, és veritat. Perfecte, doncs mira, Catherine, una de les seves motivacions més clares per al moment és, sens dubte, l'aprovació d'algú. Però més que d'algú, aniria més lluny. Diria l'aprovació de tothom. Al triomfar has de ser vist per tothom. Tothom ha de parlar de tu. I vol que tothom parli de Catherine. Vol que tothom parli d'aquella actriu jove que ha triomfat. I sobretot també aquella persona, la Monique, una noia francesa que va conèixer fa uns anys, quan estava aquesta noia de viatge. Va ser la que li va parlar, sobretot sobre el món del teatre. Va ser la que més li va influenciar a creure que podia ser bona en aquest àmbit. A demostrar només amb les expressions i les paraules que ella és art pur. Li has ensenyat a ella també? Li has explicat l'obra? Li has ensenyat el llibret? No va arribar a veure-la. Ja fa quasi un any que va marxar, estava de viatge aquesta noia. Però van ser una setmana i mitja molt disfrutable amb la seva companyia. Vale. Me'n vaig potser en Vincent. Vinga. La motivació d'en Vincent va lligat a una missió una mica difícil, per no dir que sembla pràcticament impossible, que és aconseguir l'aprovació del seu difunt pare. Necessita saber que el seu pare en algun moment aprova aquest gir que ha volgut donar a la seva vida, que ha entès les motivacions del seu fill
per no haver seguit amb l'empresa familiar i necessita arribar a tenir aquesta aprovació per ell mateix poder deixar enrere tot aquest pes que té sobre la seva ànima i treure's totes aquestes pors i inseguretats que el despreci constant que ha patit durant la seva joventut han anat vessant sobre ell. Genial. I l'altre pilar? Me'l sabries dir? Un lloc, un altre lloc o una persona? Que inclús podria ser el teu difunt pare, si volguessis, eh? Sí, bueno, ara el seu pilar d'estabilitat, més que el seu difunt pare, seria la seva mare, que encara segueix en vida. És l'única persona que té on aferrar-se, perquè tampoc ha tingut germans. Perfecte. Llavors, Doncs, Pol, Doncs en Pol, com no podia ser menys, la seva motivació, a priori, és deixar enrere una miqueta el seu passat classicista i com podríem dir, avorrit, no? Llavors, ell té ganes de conèixer noves experiències i a veure si refà una miqueta la seva rutina i li venen una miqueta més les ganes de tirar endavant, no? De veure que hi ha un més enllà de no el seu dia a dia, no? I com a pilar d'estabilitat, tot i que li fes molt de mal en el seu moment, dins la seva ment encara hi roman doncs, la seva exparella, no? La Patty. I, de fet, quan està en moments tristos, que són molts, a hores d'ara, doncs sempre acaba pensant en aquells records, no? O aquells moments que va viure en plena felicitat amb ella. vale. Us tinc amb empati, m'has dit, perdona. Vale, me queda el Martín. Doncs, o sigui, però hi ha una cosa que no he entès. Hem de tenir els dos pilars? Sí. Jo tinc apuntat un de teu, no? Que és lo camerino, no? El lloc. Ah, bueno, i ella, diguem-ne, com a... I ella, perfecte. Molt bé. La Luna, no? Bueno, la Luna és... Sí, la Sara, que és una del son altíssim. Perfecte. I no tant com a lloc, no seria tant el camerino com el cabaret en general. El cabaret, vale. On hi és ella, diguem-ne. El cabaret però, de... Ella està actuant, ell potser està doncs, elevat-la en un lloc des del qual pugui veure l'escenari. Perfecte. I la motivació? Deixar enrere el seu passat. És sentir una mica de... De la mala vida, vaja. Exacte. Perfecte. Vale. Pues jo us tinc tot. L'única cosa que me falta és la balada trista. La balada trista serà una història o algo que heu sentit d'algun altre. Vale? Les balades tristes les definireu les dels altres. A vosaltres us les definiran. Serà alguna cosa que han sentit de valtros. Evidentment, alguna cosa fosca i túrbia. Us la dirà un altre jugador sobre el vostre personatge, però vosaltres decidireu si allò que se diu de vosaltres és veritat o no. Això ho decidireu vosaltres. No ho direu, ho podeu dir o podeu deixar-ho d'amagat i ja ho descobrirem, si convé. Vale? Però encara no entrarem en això, vale? Això serà quan estiguem tots junts. Ara, per a tancar la creació de personatges, vale? Deixem això de la balada trista. El que m'agradaria fer és un parell de detalls, vale? I canvio ja aquí. M'agrada molt. Vale. Perquè la nit continua a Londres i es fa hora, se va fent molt tard. Demà us han convocat al Teatre Escada. Allí estarà el Talbot Estus, este director una mica estrany. Parlen bastant entre bé per algunes coses i molt malament per a altres. I esta obra, que és possible que us llanci a la fama. Però s'ha fet hora d'anar a dormir. I jo, si me permeteu,
perquè m'estava imaginant el Paul a la seva habitació. Estaves estirat potser al sofà, no? O tens un sofà al llit, estaves mig adormit. Hi ha papers per allí damunt, hi ha alguns gerros, veig alguna pintura, una estatueta, i veig una finestra oberta, i veig les cortines que se mouen. I com us he dit, des d'avui, estranyament, se veuen les estrelles. Però, Paul, te despertes. Saps que mig adormit, els papers del llibret cauen al terra. I unes veus sents que criden fora de la teva habitació, prop de la galeria, segurament, alguna de les sales. I sent un cop que cau al terra, clonc, clonc. Algú agafa alguna cosa i se trenca alguna cosa, segurament, alguna molt gros. Paul, què està passant? I esta boira de Londres entra per la finestra, en este ambient una mica estrany. Què et veig fer, Paul? En Paul es desperta amb incertesa de què està passant, si el soroll que ha sentit, si el que està veient és un somni o és la realitat, no? Em toco la cara i no, que estic despert, no? Aquest soroll que he sentit. Però m'agafa por, m'agafa molta por en aquest moment. Jo estic assentat allà i el soroll acaba de passar a la sala del costat. Però aquesta boira espessa que està entrant per la finestra no em deix veure què està passant realment. Tinc la porta allà davant. I en aquest moment, sigilosament i amb precaució, no? I alhora por, m'aixeco i em veig com a obligat a desplaçar-me, a caminar a poc a veure què hi veig, no? I vaig cap a la porta. Vale. Se t'emboliquen esta mena de llençol en lo que estaves mig tapat. I veiem un llençol fet una mica a trossos, vell. Desentona una mica en tota l'estança on estaves, però este llençol que t'emportes mig embolicat, el veig com esgarrat i trencat i esgrogueït. I quan surts ho veus, allí hi ha algú llençant un munt de coses que hi ha allí les coses que hi ha penjades a les parets i que hi ha exposades damunt d'unes pilastres i damunt d'unes taulells. I algú no ho veus perquè està fosques i ho agafa i ho llança i crash, i diu, això no serveix per res, són tot mentires, això és inútil. Agafa un quadre i el rebat contra una altra estatueta i el trenca. Està destrossant-ho tot, Paul. Davant la impossibilitat de moure'm per aquell llençol, no? Que m'està com agafant, intento fer força. En aquest moment les ganes hi són d'anar cap a l'altra sala, però la por i aprofitant aquesta impossibilitat que tinc amb el llençol, doncs també em dona una miqueta més de seguretat, no? I intento escoltar si la veu em sona, alguna veu coneguda. Paul, jo crec que podem fer la primera tirada d'horror. Perquè la veu és la teva veu, tio. És que ets tu el que estàs allí trencant-ho tot. De fet, quan lo veus va embolicat en el mateix punyetero llençol que tu. Com pot ser això? I agarra. Vale, és un dau de 10. Si tens si vols agarrar-te algun dels a la teva creença, pots afegir un altre dau de 10. A part, pots gastar un punt d'ímpetu o un objecte. I al resultat li restarem 1. Vale, o sigui, puc agafar, en aquest cas, la meva creença era nihilisme, no? Que no tenia sentit res, i això que està succeint, de fet, no té cap mena de sentit, no? Llavors, o sigui, estic veient què està passant, no? Però la indiferència, no? I me fa pensar de que no sé si estic dormint, però és que m'he tocat, em noto, em sento. Així que afegeixo un dau
per la creença que tinc de que res té sentit. Buah. Què ha sigut? Un 1 i un 2. Un i un 2. Que fantàstic. Vale. Entre tota la taula podem decidir què és el que farà Paul, vale? Perquè farà algo descontrolat. I a més, mira tu per on, ja te carregues el nihilisme. Vale? Esta creença ja te la pots tatxar, perquè ja el nihilisme no té sentit. Vale? Perquè això que està passant, saps segur que està passant. Vale? I quina acció farà? O què proposeu la resta que faig? Havíem de dirigir el moviment, ara. Sí, dir lo que farà. Dir lo que farà, s'enfrontarà o què farà? O què passarà? Podeu proposar-ho vosaltres. Havia pensat, a part del moviment, enllaçar-ho amb la seva balada triste. Oh, perfecte. Fer. Veig com Paul es comença a agafar amb força aquests llençols. Veig com, amb ràbia, els estripa. Com sembla que comença a alliberar-se. Crida. Podem veure inclús llàgrimes en els seus ulls al veure com aquelles obres d'art que tant li van costar, com es van trencant, com es van fent miques. Tants diners, tants somnis en tan poc espai de temps. I amb ràbia s'abalança contra aquell altre llençol, contra si mateix. Cauen al terra. I veiem com amb els punys tancats comença a golpejar aquell llençol un altre cop. Com sent la duresa de la carn als seus punys. I amb aquesta duresa de la carn que va sentint al golpejar, vaig sentir també una balada trista, ressonant amb aquesta ràbia. Jo vaig sentir, ho he sentit, que Paul va aconseguir part d'aquestes obres d'art, intimidant, extorsionant, torturant, colpejant a altres artistes. Artistes que van desaparèixer misteriosament, junt amb les seves obres. Obres que ara es troben dintre de la propietat d'en Paul. Pues, Paul, mentre estàs colpejant aquesta figura que ets tu, estos cops que dones, notes el dolor al puny, i notes el dolor també al lloc on estàs pegant, perquè és com si t'estessis pegant a tu mateix. De fet, al terra, un tros de vidre. L'altra figura l'agafa i te'l va intentar clavar tu, però tu ho evites. I s'escapa la mà i, clar, se'l clava a ell mateix. I, Paul, te despertes a este divan o a este sofà llit on hem començat l'escena, perquè tot això ha degut ser un somni, però saps que no ha sigut un somni, perquè ara mateix tens totes les costelles, una gran ferida, sagnant, i veig estos llençols que abans vèiem, estaven esgarrats i bruts, esgrogueïts, ara estan blancs, però estan tacats de sang. I el que sí que està igual que abans és esta cortina que bufa de dintre cap a fora. I, Paul, jo crec que te podem deixar aquí. Vale? Demà, quan aniràs a l'obra de teatre a veure com te presentaràs amb aquesta ferida. Perquè el que fes és això, no? Ara, vale, perds això Té dos estats. i tens dos estats. Pues un estat, evidentment, és ferit. O és magolat. Ah, no, ferit. Bueno, magolat. Jo crec que és magolat. I què? Eric, què ficarem? Espantat? Ficaria espantat. I espantat. Sí.
Vale. També t'afegir una cosa, i és Sí. el fet de que la balada trista aquesta, jo la crec. Ah, vale, tu sí que la creus, eh? Correcte. Vale, tu has sentit i la creus, correcte. El que la proposa, diu si la creu o no, a més. Sí, Vale. jo tinc que dir si la crec o no, i després ja independentment el jugador, del qui és la balada triste, ell ja pensa si és veritat o no, o quina és la veritat, saps? En aquest cas, que és el que està sota. Vale. Perfecte. Vale. Si us pareix, deixarem passar esta nit i mos trobarem tots demà a prop del teatre, vale? Perquè encara haurem de fer algunes petites preguntes, però jo crec que esta nit descansareu alguns més que altres, però m'agradaria llegir-vos el poema que proposa l'aventura, vale? I diu així. Si ho trobo... Vale. Diu, el rei per arribar inspira al poeta versos foscos d'estranya factura. La seva ànima tempta i falla el seu seny, fent a l'autor el seu més fidel profeta. Senyor i servent comparteixen la meta, portar al món l'única cura. Art, catarsi, passió i bogeria formen unides la impia recepta. Bojos, poetes, muses i actors segueixen el de la màscara pàl·lida. Lliures de jous, de penes i de temors, de fam, de set, d'odis i d'amors, i són conduïts fins a la sortida. I si us pareix, ens presentem demà, a prop d'este teatre Escada. Com us he dit, és un teatre prou conegut d'entre el circuit amateur. I podem veure el cartell, vale? Este matí. I ficar La reina i l'estranger. Les portes estan obertes. I per aquí hi ha bastanta gent, passejant. Vale? Perquè també, bueno, la gent va de compres, van a prendre alguna cosa. Per aquí també hi ha alguns bars. I veiem cares alegres. Hi ha altres que us aneu apropant, com aneu arribant a este teatre Escada. A dintre pareix que ja hi ha gent, no sou els únics actors i actrius d'esta obra. Vale? A l'entrada del teatre hi ha gent xerrant, els veieu allí dintre. Arribeu... Algú de vosaltres arribeu junts? Arribeu sols? Arribeu amb algú? O algú que ja el veiem fumant-se una cigarreta, potser a la porta, o algú que ja està dintre parlant amb algú altre. Proposeu-me. Bueno, Vincent arriba sol al teatre segons l'hora acordada. S'acosta, fumant una cigarreta no hauria de fer pel seu estat de salut, que tampoc és el millor, però li fa igualment, tant li fa. I quan s'acosta de refiló, reconeix una persona, reconeix en Martin, i li ve al cap la seva balada triste. Perquè la seva fama traspassa fronteres. I quan l'ha vist ha reconegut aquell pandillero que es dedicava a atracar negocis i diuen les males veus que en un d'aquests atracaments va clavar una punyalada en un nen petit de 10 anys i li va treure la vida. Esta és la seva balada trista, ja, no pot ser? Com? És la seva balada trista, això no pot ser, Francesc, o què? Sí, és la seva balada trista. I no només no li va passar res, sinó que va aconseguir passar-li la culpa al seu company de malifetes, que és qui va carregar amb tot el pes de la llei i ara es troba entre reixes. Doncs Martin, el veus al Vincent com te mira, com està pensant. Segurament esta mirada ja te l'has vist almenys d'una vegada. Tu has sentit alguna cosa d'ell? Del Vincent? Martin? Sí.
Este xaval que tira les cartes, que té el seu pare mort. Ha dit com va morir el pare? O tot? No. Bueno, no ho has dit, no, Francesc? Doncs com que el Martín no creu gens en qualsevol cosa així històrica i sobrenatural, ell ha sentit les veus que diuen que ell va estar d'alguna manera parcialment involuntària involucrat en la mort del pare. I que tota aquesta la cerca esotèrica, això en realitat és una fugida endavant per autoenganyar-se i dir que són forces externes i els esperits i el karma van tenir aquí la implicació i la culpa de tot, perquè no, o sigui, el trauma del que va passar realment no el pot suportar. I tu t'ho creus? Sí, perquè no crec que els esperits hi siguin de veritat. Jo crec que a lo millor som els dos xavals més joves que esteu allí i no podem evitar veure-us. I si me permeteu, jo crec que allà hi haurà un altre xaval. Potser parlant amb tu. Ja estava parlant amb tu, Martin. I quan veiem arribar el Vincent, evidentment, és el que ho sentim parlar, no?, sobre això, sobre el que va fer el Vincent. I saps que ja estan parlant de tu, però Vincent, t'aproparàs a ells, los saludaràs? Són els dos xavals més joves que hi ha entre tots ells. Vincent se'ls mira així recelós, però igualment fa el pas endavant perquè dedueix que d'alguna manera o altra estan relacionats amb l'obra de teatre. S'acosta, es posa a prop, però saluda així amb el cap i no diu res. El Johnny traurà una bosseta i t'oferirà una mica de tabac i un paper. I dirà: apa, nano, lia't en una, que aquí estem tots iguals, no pateixis. Los nervis és lo més normal. Moltes gràcies, i li agafo el tabac i em faig una cigarreta. Jo sóc el John. Ell és el Martin. I tu? Encantat, Martín i John. Jo sóc en Vincent. Esteu aquí també per l'obra de teatre, entenc. Sí, suposo que com tots, no? A veure, si ens guanyem la vida i ens busquem algo per a poder sopar calent totes les nits, no? Tot i que, no sé, aquí hi ha molts de senyorets i moltes senyoretes. S'aixeca i es veu gent. Alguns van ben vestits. I potser hi ha algú altre, no?, que ja estava aquí. Potser hi era el Paul, o potser hi era la Catherine. En Paul ha estat dels primers en arribar. De fet, després del que li va passar a la nit anterior ja no va dormir. S'ha llevat ben d'hora. I per no quedar-se allà atrapat amb aquesta paranoia, no?, que tenia quan ja s'havia curat la ferida, no?, en aquest cas, i ha decidit caminar i anar cap a aquest lloc a veure si ja hi trobava gent. Ja et dic, ha arribat abans que obrissin el centre i s'ha apartat una miqueta per no donar la nota, en aquest cas, i quan han obert i ha vist que començava a arribar gent és quan ha entrat. En Paul està dintre, està de fet apartat, no ha parlat amb ningú encara, simplement s'ha limitat a aixecar el cap per dir bon dia, i el trobes allà apujat amb una columna, no?, com si estigués amb una mirada a l'horitzó, com si no mirés al lloc i mirés a tot arreu. Molt bé. El bar? Jo crec que està obert.
Si vols, podries estar... No, te'l comentaré, allí hi ha un lloc on serveixen. Poden servir alguna de beure, inclús alguna de menjar. Però l'última que vam arribar és la Catherine. No? Pot ser? Catherine arriba l'última, però no arriba ni molt menys tard. Arriba anant del braç de la seva mare. La seva viva imatge. Es nota que són mare i filla. I a l'arribar quasi a la porta es pot veure com amb un somriure s'acomiaden, però quasi quan està a punt de marxar la seva mare l'agafa pel braç, la gira i amb tendresa li agafa per les galtes i li dona un petó al front, donant d'aquesta forma tota l'energia que pugui a la seva filla. És el seu moment. Ella la recolza i Catherine entra cap a dintre d'aquest teatre. Jo crec, si em permets, Paul, tu veus este petó d'esta noia, a la seva mare, i te ve al cap allò que has sentit. Potser ho has sentit de la seva mare? És de la seva família? Quina és la balada trista que has sentit? El que he sentit d'aquesta família és que la Patty treballava de niñera. Treballava de niñera d'una nena molt petita. Concretament, quan va desaparèixer, aquella nena tenia 11 anys. I de fet es correspon amb l'edat que té Catherine avui en dia. Després d'investigar molts anys a veure on podia estar la Patty, d'investigar aquesta família a qui cuidava la seva filla, va veure uns moviments estranys i sempre he pensat que la mare de la Catherine, inclús la Catherine, podrien arribar a saber alguna cosa al paradero d'on havia anat la Patty. I aquí acabeu de descobrir, no?, que realment estic aquí no per deixar enrere el meu passat, sinó que estic aquí amb motiu de venjança. Vull saber on està la Patty i li vull fer pagar el que ella m'ha causat a mi. Vale. I el que t'ha causat a tu, Evantes Paul, què és? Perquè és una feina que no vas poder acabar mai, vols dir, o què? No, va desaparèixer. La Patty, la meva companya, va desaparèixer de la meva vida i sempre he culpat que aquesta família de la Catherine, sa mare, tingués alguna a veure en això. Vale, però va desaparèixer en 11 anys. Fa 10 anys. Fa 10 anys. Quan Catherine tenia 11 anys. Ella cuidava la Catherine. Uf. Vale. Vale, ostres, perdona, Eric, tio, perquè ara m'he liat una mica. O sigui, la Patty és la que feia de niñera de qui? La Patty cuidava a la Catherine. Vale. I jo el que he sentit... Però la Catherine és la filla, no? La Patty és la mare. Sí. No, la Catherine cuidava. Però jo he sentit que aquesta família, la mare de la Catherine, va tenir alguna a veure amb la desaparició de la Patty, de la meva vida, no? I sempre m'ha arribat a les oïdes que la Patty segueix viva, segueix a prop d'aquí i segueix mantenint relació amb aquesta nena que en aquell moment tenia 11 anys, però ara ja en té 21, que és la Catherine. Vale. És boníssima, Vale, la Catherine... Vale. Però clar, això no va aquí. Vale, després ho apuntaré millor, no passa res. Vale, genial. Hi ha una mirada de desconfiança aquí, potser, o què? Més aviat de... La saludes, parles amb elles, o... Sí, dis-me, què fas, Paul? Me les miro, com porto tants anys fent, no m'he apropat mai cap a elles, no m'he atrevit encara. Vivia dins de la meva temor, no? I la meva por de dir això és el que em manté ara mateix en vida, il·lusionat per poder arribar a trobar-la, i el fet de fer un pas en fals i cagar-la apropant-me amb aquesta família que pot ser la meva única salvació, doncs no m'ha permès establir contacte fins a hores d'ara. De fet, estic aquí amb aquesta obra per veure si puc arribar a saber alguna cosa. Genial. Al teu costat hi ha un tio, Paul. És un senyor d'uns 50 anys. Va ben vestit, molt ben vestit.
un tratge a mida, sabates lluents, el pèl castany repentinat, porta un port molt, bueno, molt ben posat. Està prenent un còctel, vale? En esta copa així de disseny, sense gel, i després de fer-li un traguet te dirà: veig aquí molts de novells. Sí que m'havien dit que era una obra per actors amateurs, però no m'esperava tanta canalla. I esta nena, mira-la, ha vingut, l'ha portat la seva mare i tot. No sé, m'havien dit que era una obra estranya, amb un director peculiar, però això ja... I deixa la frase mitges, a veure si la vols acabar, Paul. Me'l miro i simplement li dic: potser davant d'aquesta estranyesa en aquesta obra per part del director, un dels motius sigui aquesta varietat, no?, de persones experimentades, persones novells, grans, vells, joves, nens, infants, nadons, inclús persones de tercera edat ja avançada. I aquí aturo la meva frase i la meva mirada torna a mirar cap a l'horitzó. Esteu tots allí, els 4 actors, vosaltres, i la resta. Cada algú parla, es fan alguns roglets, potser hi ha 3 o 4 actors més, no hi ha molta més gent. Però sí que hi ha més, ja veu que hi ha més gent per aquí que estan treballant de vestuari, de decorat. I el que farà la entradeta serà, ara sí, lo director. I el veieu, com fa unes passes. És un tio petit. Va vestit amb un traje que li va una mica gran. Un traje blau. I té un bigot. Té un serrell que comença molt atrás, vale? I el pentina cap avant per a tapar este gran front. Unes ulleres petites. I fa unes passes, així com estirant-se molt per a fer-se veure. Sabeu què és el director? És Estas Stone. Vale. Deixa'm canviar això aquí. I aixecant la mà demanarà l'atenció de tothom. I en un accent una mica afrancesat, vale, que no sé si sabré imitar molt bé, us donarà la benvinguda a totes i a tots. Us dirà: benvenu a tothom. Soc Lesta Stone, el director i adaptador d'esta obra, La reina i l'estranger. Veus com alguns aplaudiments tímids salten per allí. Quan vulguéssiu tallar-me, si voleu fer algun comentari, voleu fer alguna cosa, vosaltres mateixos, vale? Ara estem en rol, el que volguéssiu fer, feu. Vale? Us felicito ja per haver acceptat este paper. Us asseguro que esta obra canviarà les vostres carreres. Així que, des de ja, les meves felicitacions a tots. Espero que haguéssiu llegit ja i practicat cada una de les escenes dels 3 actes. Han estat traduïdes i adaptades per mi mateix. I m'agradaria començar des de ja a preparar el text, que d'aquí 2 dies estrenarem. I aixecar el llibret així una mica, cap a dalt. Primer, hauríem d'escollir quins són els papers que interpretarà cada algú. Tenim els papers protagonistes: la reina Casilda, la reina del regne de Carcosa, i els seus 3 fills, el fill gran i hereu Uot, la filla Camila, la princesa Camila, i el més petit de la família, el Tail,
És un nen jovenet, vale? També està el conseller de la família reial, el Naotalba. I per suposat, tenim a l'estranger. Us proposo, direu algú? Algú vol algun dels papers? Inclús podeu afegir algun paper diferent, si volguéssiu. Catherine aixeca la mà, tímida, però decidida. Sí, senyoreta, i t'apunta amb el follet. Endavant. Si el que busca és una princesa en aquesta família, jo seré la noia que busca. La Camila. Excel·lent. La dolça, però valenta. Camila. Veieu com en Paul, automàticament, després de sentir que Catherine havia escollit paper, alça la mà mirant el director i sense que ell li pugui encara girar i apuntar per donar-li la tanda, queda what? L'hereu de la corona. Veig que és una persona ambiciosa. Vostè... I te mira una mica. Havia interpretat abans algun paper així? Serà la primera vegada. Però crec que em puc adequar. I bé, ens queden 3 papers protagonistes. Va. Vincent, aixeca la mà. Sí, noi, le petit. Jo i començo a avançar endavant i com interpretant una mica, fregant així les mans, fent-me com una mica el usurero. Jo vull interpretar el conseller. Un conseller molt jove, no troba? De fet, hi ha un altre actor que diu... Però, com ha de ser, este xavalet esquifit? Lo conseller de la corona. A més, i el text fica que és una persona anciana, una persona gran. Jo crec que seria molt millor. Me'l miro i quines aptituds et fan millor conseller que un servidor? Doncs l'experiència d'haver viscut 60 anys i poder opinar des de la perspectiva. I tu, nano? Bueno, jo em giro, miro el director. El director està molt atent. De fet, està disfrutant. Dic, és que experiència amb 60 anys. Jo també he tingut molta experiència, no et pensis que per tenir 21 anys no he vist món. He estat segurament a molts més puestos que tu. Jo crec que... Ciutats, he vist cultures. I estic amb una visió molt més àmplia del que tu pots arribar mai a entendre. I a veure com acaba això, perquè jo crec que podem fer una tirada de risc, si t'apareix, vale? Perquè aquest escenari és una mica d'això, no? En aquestes situacions podem fer la tirada de risc. Vinga. És un dau de 10, que pots afegir un altre dau de 10 si tens algun trasfons, si el fas entrar. A part, pots gastar un punt d'ímpetu per a sumar un +2 a la tirada o cremar una de les teves pertanyències, una de les teves possessions, per a sumar un +2. Gasto un punt d'ímpetu. Tiro un dau de 10. Oh, joder, quin desastre. Has tirat, tio. Sí, I què ha sortit? Un 2. 2 més els 2 punts, 4. Hòstia. Vale. Aquí passarà una cosa. Començarem per dir que... Jo crec que sí que ho superaràs.
I m'explicaràs com, Però tal votesto se ficarà al teu favor, al final. Però tindràs dues conseqüències. La primera, l'has d'escollir entre dues coses que te proposo jo. Vale? Si m'anem al taulell, a les estovalles de les conseqüències, vale? Jo te proposaré una aparició i un quebrant, i tu tries una de les dues. La primera, jo crec que com a aparició te proposo que te guanyaràs un enemic. Evidentment, esta altra persona, que potser era el Michael Gillen, ¿vale? Esta persona així ben vestida, de 50 i pico anys, que pareixia, bueno, molt elegant i molt senyorial. Este tio que he dit que ell havia de ser lo conseller, ara passarà a ser el teu enemic. ¿Vale? Serà algú que te la té jurada. O si no, un quebrant. Vale. Que el com canvia. Hi haurà una cosa que canviarà de forma estranya i en la que no podràs parar de pensar. Quina t'agrada més? M'agrada la idea de fer-me un enemic, només començar. Perfecte. Acabaràs obtenint el paper, però saps que este tal Michael Gillen, un tio que potser té tota la pinta de vindre d'alguna de les famílies benestants de l'aristocràcia d'esta Londres, te la té jurada. I és que tal vostès t'escull a tu. Tot i ser un xavalet, t'escull per a fer el paper del conseller, d'esta persona que li susurra i li diu les coses que aconsella a la reina i als prínceps i la petita princesa. Però quan has tret un 4 o menys, a part jo t'imposo una altra conseqüència. Vale? Vale. Mira, farem mentires eternes. ¿Qué has sentit de este director, de esta Stone? Algo dolent, algo grotesc d'ell, ¿vale? Algo que havia sentit d'ell i que, a més, ara, pels seus gestos, per les seves paraules, per la forma en què et miren, el que tu cregues, se te confirma. O pareix que se te confirma, ¿vale? Què és el que has sentit d'este director? Jo havia sentit algun rumor d'aquest director que a ell li agradava assistir com espectacles, diguéssim, il·legals, als quals hi havia baralles a puny descobert on només s'acabava la baralla quan arribava un resultat de mort d'un dels contrincants. Li agradaven tots aquests espectacles sàdics, la violència extrema, i al veure, quan m'he girat i quan li he vist la cara d'interès i de gaudir d'aquesta situació d'enfrontament entre algú molt rodat, amb molta experiència, contra algú novell com sóc jo, se m'ha confirmat. Aquesta actitud m'ha confirmat que aquest rumor de sadisme i disfrutar davant d'aquesta violència tan exagerada és cert. I és que a Stone li agradava fer d'espectador d'estos espectacles, però no eren només lluites, estaven lligats també en certes escenografies, amb certs rites i disfresses. No eren les lluites de boxa o de lluites de carrer que poguessis haver vist tu. Stone se diu que ell, aquestes lluites i estos moments estos actes de violència, los presenciava però en una mena com a d'escenificacions i rituals. Vale? I ara quan us comenceu a barallar i te veu, no? Esta energia, potser has apretat una mica els punys i veiem a Stone com se mossega una mica els llavis, li veiem caure una mica el pèl, que li fa una mica el semblant així fosc, i el veiem content. I dirà, pareix que tenim un jove conseller Naotalba. No es preocupi, podrà agafar algun altre paper, senyor. I veiem el Michael Gillen, que
sense apartar-te la mirada, diu el seu nom. Michael Gillen. Que es ve ho diu més aviat a tu que al propi Estaston. Fantàstic, fantàstic. Meravellós, m'agrada l'energia que veig aquí. Qui més? Quin paper? Havent-nos llegit l'obra, el fill petit, quan has dit el fill petit, estan parlant d'un nen, estan parlant d'un... Bueno, és un... Serà lo petit, jo que sé, pot ser 12 anys, pot ser 17, 15 anys, el que volgués. Te quadraria si volguessis, vale? Sí, perquè llavors queda sí, l'estranger... Sí? No, em presentaré pel fill petit. Vale. Aleshores, tinc el conseller per aquí. Tu, Paul, t'has pillat el fill gran, no? El Watt. La Catherine, t'has pillat a la princesa o a la reina? O no t'has pillat a ningú encara? Princesa, no? Fer, t'havies pillat a la princesa, no? Sí, jo he dit la princesa. Vale, i el fill petit, aleshores, és el Tail. Hi ha una actriu pèl-roja, encara una mica avergonyida, però molt alegre. És alta i prima. També va ben vestida. Però algú podria veure que este vestit és més barat del que vol aparentar. I aixecarà el pamflet. Diu, jo, disculpi, si encara no l'ha agafat ningú, té una mica insegura. Jo m'encantaria posposar-me per a la reina Casilda. He estat llegint i m'encantaria interpretar i el seu dilema quan dubta de si bé, si ha de vindre, s'ha d'entregar al rei o ha de fer cas al conseller i aquests dubtes i aquests dilemes. I la veiem que s'embarbolla una mica amb les seves paraules, però Estaston li diu, meravellós, tenim reina Casilda. I hem escollit tots els papers. Vale? Tirem una miqueta més? Faig una escena més o què? O voleu... És una mica tard, com vulguéssiu, Ja que tenim tots els papers, ara jo crec que és un bon moment, si voleu, però ho podem deixar aquí. Vale? I així per tenim tots els personatges. Vinga, va, sí. I així com ja la següent sessió ja anem en directes al liu. Perfecte. Sí. L'estranger qui és? Com? L'estranger? El Michael. Bueno, no sé. Vale. Algú serà. Jo suposo que serà el Michael Gillen, no? El que s'haurà quedat. L'enemic que s'ha guanyat el Vincent, no? Sí. M'ha agradat. I hi haurà més gent. De fet, veiem algú que està treballant dalt d'una escala, el veiem en un mono gris, reparant unes bombetes, que mira per dalt de l'ombro. Veiem un xavalet, també en un racó, canviant unes flors de lloc. Veiem a una persona amb un traje fosc. Este el coneixeu, és el director del cinema. També està pendent de les vostres paraules. I al mig, una vegada heu escollit els papers, l'Estaston diu, aquí mateix podríem començar llegint el text entre tots, cadascú amb el seu personatge. Així que podem començar. Només us demanaré una cosa. Llegireu el text i això ho farem el proper dia, fareu el primer assaig. Però l'obra acaba amb les paraules del rei. El rei que torna a la seva carcossa. I este rei diu algo. Quina és la frase que tanca l'obra de la reina i l'estranger, dita pel rei? Què és el que diu? Qui m'ho diu? Si voleu, podem començar el proper dia amb això? Perfecte. O li salta algú, no? Sí? Ho fem així o què? Sí. Perfecte. Genial. Pues deixarem aquí la primera sessió, la creació de personatges, que en Trueque és això, és en rol i és bastant, bueno, hi ha bastantes coses a definir, però a mi m'ha agradat molt, perquè a més ho fas improvisant i fas rolejant, tot el que és molt xulo. Tenim uns actors que a la propera sessió us veurem interpretant uns personatges, no? I la moguda aquesta m'agrada, ¿vale? És una mica estrany,
És un joc estrany, trueque, molt narratiu, però que a més aquesta aventura és estranya perquè interpreteu uns actors que interpretaran uns papers. Vale? O sigui que aneu preparant les dotes d'interpretació sobre interpretació i és el que farem el proper dia. A més, ha aparegut una subtrama per aquí que pareix molt, molt suculenta, molt interessant. Un detectiu, una desaparició. Veig un director que comença a tindre coses fosques, però molt fosques. Veig dos xavalets que s'intentaran aprofitar, no? O fer tot el que puguen per sortir-se'n, i veig esta noia, esta Catherine, també amb moltes ganes de despegar. I altra gent per aquí amb els seus interessos, també. Tenim tota la trup, tenim els personatges i ho deixem aquí, fins la propera. Moltes gràcies, Eric, Francesc, Fer i Eric. Espero que ho haguéssiu disfrutat i que com a mínim haguéssim plantejat, no, esta aventura, que el proper dia continuarem i qui sap si l'acabem ja. Vale? Així que, bueno, me despedeixo. Bona nit a tots els que ens haguéssiu estat veient. Espero que ho haguéssiu disfrutat també i ens veiem a la propera. Adeu! Adéu. Adéu.